aquí tenim tot l'equip, o part, millor dit, de l'equip del Crepuscle. Tomeu? El Crepuscle en 100 estels és un programa ja veterà de Ona Mediterrània i que efectivament té aquí els integrants de dilluns a divendres i llavors també té altres col·laboradors. No? Sí, perquè sempre hem dit que el Crepuscle és un programa que mos agrada dir que és coral. Coral, primer perquè hi ha molta de música també, i a part d'això perquè és un grup de gent, no hi ha personalismes, ni hi ha... No, és una cosa, tant na Maria com na Maria productora, com en Biel, com en Joan, com en Tomeu, com jo mateix, formam un equip. No hi ha direcció, sinó que hi ha com una comunicació entre tots els participants. I com deia en Tomeu, no només són nosaltres 5, sinó que hi ha més gent, cada setmana venen propostes diferents fetes per altres persones que ara en aquest moment no són aquí. I, per exemple, veure aquí na Maria vol dir que parlam d'educació, parlam d'ensenyament, veure en Biel vol dir que parlam de ciència amb ell, notícies científiques, i veure aquí en Joan Roc, no sé molt bé de què parlam, però sí, d'història, de filosofia, de moltes... De si la vida té sentit o no en té. Exacte, el sentit de la vida. I després, com tu deies, hi ha altres seccions dedicades a medi ambient, dedicades a llibres... Història, llibres i entrevistes. Cada setmana proposam 2 entrevistes a persones o personatges que tenen, no d'actualitat rabiosa, però sí que són persones que han destacat en algun aspecte, que ens venen a presentar un llibre, que ens venen a presentar una pel·lícula, que ens venen a presentar un projecte, etc. Per tant, és un programa no informatiu. Ens agrada dir que és un magazín de 5 hores, però amb 1 hora cada dia. En lloc de ser un magazín seguit de 5 hores, és programa d'1 hora cada dia durant 5 dies a la setmana. Això seria el Crepuscle en 100 estels. Emissió en directe a les 9 del vespre de dilluns a divendres. Redifusió a les 7 del matí del dia següent. I la podeu trobar després, diguem-ne, fora del directe, a la pàgina web d'Ona Mediterrània. Vos esperam a Ona Mediterrània.